Esta nit hem viscut moments màgics, no? Quasi amb discursos, amb missatges molt directes a la llibertat, a la cultura, a la literatura, al cinema. En nom de tots els que, malauradament ens hem quedat sense feina a Ràdio Televisió Valenciana i que formem part de la plataforma 1009, que esta nit ens haveu guardonat. Moltíssimes gràcies, Vicent. No, gracias a vosotros. Este premio lo habían pensado ya 2 meses, pero era complicado porque habían pensado, bueno, aquí le donen el premio al comité de empresa, era un poco de lío, ¿no? Y entonces, bueno, la verdad es que n'hi ha gent que nos ha asesorat molt bé i nos ha dit, no, és que lo correcte és eso. Val? Els sindicats que han defensat la televisió pública, que han estat lluitant, els 4 sindicats, i la plataforma de tota la gent que s'ha anat al carrer, que és una putada total, no? I bueno, jo penso que hem donat en el clau on tenien que donar. Així hem burxassat el costaner de Canal 9. Que caguen Déu, ja perquè ningú treballar les totes així. No podrem de les de Canal 9 també! Membres de la plataforma 1009 i dels 4 sindicats de classe de Radiotelevisió Valenciana. En primer lloc, vos hem de dir que este premi que generosament ens heu atorgat és gràcies als representants en el comitè d'empresa de 4 sindicats: Comissions Obreres, la Intersindical, la UGT i la CGT, que han mantingut i mantenen amb fermesa i sense escletxes la lluita contra el procés de desmantellament que viu la radiotelevisió pública valenciana per part d'uns gestors que volen pagar i amagar els seus delictes culpant els treballadors, perpetrant un ERO abusiu, arbitrari i que només pot impulsar un govern totalitari. Gràcies a aquest treball, 1009 i els 4 sindicats, comença a entendre's en una part de la societat valenciana el missatge de que els treballadors no som els culpables. El fet que la defensa de l'audiovisual públic és imprescindible en una democràcia on la informació i la cultura han de ser inqüestionables per al ciutadà i aquesta no pot quedar únicament a mans del mercat, i una mostra del que estem dient és el premi que ara mateix estem recollint de les vostres mans, com el reconeixement d'anit de la Mostra Viva de Cinema o el Premi a la Llibertat d'Expressió de la Unió de Periodistes del País Valencià. I és que no ens anem a cansar de dir-ho, la societat valenciana és la gran afectada per aquest ERO i per la política audiovisual i cultural del Partit Popular i al País Valencià. Al capdavall és un ERO a la nostra societat contra tots nosaltres, als quals ens han robat la possibilitat de mantindre una cultura pròpia i en la nostra llengua. Avui mateix hem assistit al tancament d'un dels 2 canals que emetien totalment en valencià. La nostra llengua ja és residual a la televisió. Aquest és el missatge que intentem difondre, que som necessaris, que és possible un model públic lliure, plural i sostenible, que han saquejat el nostre patrimoni i segueixen fent-ho, que estos saquejadors tenen nom i cognoms i no defallirem fins que es depuren en el carrer i en els tribunals totes i cadascuna de les responsabilitats, siguen penals, econòmiques o laborals, a pesar de les amenaces d'aquest govern de tancar la radiotelevisió i dels passos que ens acosten cada vegada més al model de Grècia, corrupte i de pensament únic. Premis com aquests que esta nit ens esteu lliurant ens encoratgen a continuar l'empeny que tenim nosaltres des de fa molt de temps i en el qual anem a seguir tot el temps que siga necessari, colze a colze, amb els nostres sindicats, perquè entre tots sí que és possible. Lo que se está haciendo es un crimen. Hace poco había un artículo, no sé dónde era, un periódico diciendo quizá ha llegado el momento de plantearnos si es necesaria la televisión pública. Me quedé absolutamente impresionado,
porque yo lo que creo que lo único que habría que plantearse es si debe existir la televisión privada, pero la pública, por favor, la pública que sea de la sociedad. O sea, la pública que no sea de un partido ni de un gobierno provisional, que sea al servicio de los ciudadanos, al servicio de la sociedad. Eso es lo que es absolutamente necesario, porque ¿de qué me sirve a mí una televisión que es de unos millonarios o de un grupo financiero? ¿Sabes? Que pueda producir esporádicamente un programa cojonudo, porque se les cuela o porque les interesa o porque es la manera de competir con la otra cadena. No, pero lo que hace falta es una televisión pública en el sentido amplio, en el sentido de que es para el público de verdad y es del público. O sea, la información es del público. La información es un derecho básico, absolutamente básico. La información no manipulada, la información libre, la información verdadera, la información neutral. Lo que tenéis que hacer es resistir, resistir, resistir. Ellos se van a cansar antes si resistís bien. Deduzco entonces que quizá lo que tratas de decirme es que no es tanto un problema económico, sino un intento por la manipulación sobre la información. Digamos que aprovechan, presentándolo como algo mucho más grave, el problema económico, como algo mucho más grave de lo que es, para de paso aplicar una palabra alemana que se llama Gleichschaltet, que significa puesta al paso. Puesta al paso, la sincronización, es decir, disminuir la libertad de información. Yo creo en la radiotelevisión pública y siempre lo he defendido. Creo que vivimos tiempos muy complejos, muy difíciles, tiempos de ajustes, tiempos donde a lo mejor tiene que debatirse sobre una dimensión de los entes de radiotelevisión públicos, pero creo que son esenciales para la cultura, para la educación, esenciales para la información. Sé que ahora mismo en este país el clima es precisamente de lo privado frente a lo público, porque lo público sobra. Creo que en este caso ni la sanidad pública sobra, todo lo contrario, ni la educación pública sobra, todo lo contrario, y creo que la información, las radios y las televisiones públicas son fundamentales. Admeteu propostes per a fer programes? Mira, nosaltres ja no estem a Ràdio i Televisió Valenciana. Seria possible fer un Salvados sobre la Ràdio i Televisió Valenciana? Sobre el que ha passat a Ràdio i Televisió Valenciana? Seria molt possible fer-lo. També és veritat que crec que fer-lo només d'un ERO a un mitjà de comunicació potser ens miraríem massa al malic, els que ens dediquem a aquesta professió. Ho dic perquè tenint la situació que tenim en aquest país d'EROs a tots els sectors, fer-ho exclusivament del que ha passat a una televisió pública, crec que altres sectors dirien, hòstia, sou una mica corporativistes, i per això potser no ens hi abocaríem al 100% a fer un programa exclusivamente sobre aquest ERO, però per suposat que hi ha tema i es podria fer. Bueno, la verdad es que da pudor tener que decir algo a gente que se ha quedado sin trabajo injustamente. Lo que digo es que no os rindáis, porque la sociedad también necesita de vuestro ejemplo y de lo que pueda pasar en los próximos meses. No os rindáis.